parlar de novel·la, anem a parlar del passat i ho hem denominat Bona collita de novel·les valencianes perquè l'any 2014 i 2015 ha sigut un bon any de novel·les referenciades al passat que intenten donar-se respostes però també formulen moltes preguntes. Les tres novel·les són El retorn de l'hongarès, Premi Alfons el Magnànic de novel·la 2014, d'Anna Moner, Trencatenebres, Premi Octubre Andròmina de narrativa 2014, de Júlia Landes, i Maleeix entre pans, d'Antoni Gómez. Comencem per Anna Moner. El retorn de l'hongarès, una novel·la que parla del passat, però del segle XIX, a París. Sí, és una novel·la que parla del passat, però que transcorre en dues èpoques diferents. Ocorre en el mes de maig del 1897, finals del segle XIX, els últims anys i l'actualitat. Aleshores sí, parles del passat, però en aquesta mirada des del present, connectant fets actuals amb fets que van passar fa més de 100 anys. Una novel·la en estructures i continguts gòtics. Té elements gòtics, evidentment, perquè jo soc un amant de la novel·la gòtica, però jo no la considero una novel·la gòtica, entre altres coses perquè jo sé que estic intoxicada de moltes altres coses i hi ha molts altres elements que afegeixen a la novel·la, a banda d'aquests aspectes que pot ser per l'atmosfera asfixiant que envolta determinats personatges de la novel·la, a l'ambient decadent que també envolta aquests personatges i a la manera de tractar la psicologia dels personatges. Però realment també després introduïsc un tema i una qüestió que a mi m'interessa moltíssim, que és la ciència, parlar de ciència i art, perquè així des de la racionalitat científica aborde qüestions i obre la mirada a temes més irracionals. I això m'ajuda a poder xafar territoris més inestables, a parlar de qüestions més incòmodes que a mi m'agraden, m'atrauen i m'abellissen. Una novel·la que a banda és una novel·la també dels sentits, perquè els sentits té una presència, és molt sensitiva, molt sensual la novel·la, una característica que està molt en la teva literatura i en esta més encara. Sí, entre altres coses perquè jo considero que quan escrius sobre el segle XX i l'actualitat, sobre el XXI, exactament, i l'actualitat, has de documentar-te i has de saber ubicar el lector en allò que tu, en la situació que tu vols, a la que tu vols conduir-lo, i evidentment si te n'has d'anar 100 anys enrere, si te n'has d'anar al segle XIX, a finals del segle XIX, ahir has de treballar molt per a transportar el lector a aquesta època. Aleshores has de fer que el lector olore tant bones olors com olors, diguem que més desagradables, com les que es podien olorar en la morgue de l'Arxevequer o a l'Institut de Medicina Legal de París, però després també que pugui escoltar la música que escolten els personatges en aquest moment i tot el que envolta el personatge. Per a aquelles persones que no coneguen el retorn de l'hongarès, que no hagin tingut encara l'oportunitat de llegir-los, però anem a crear-li aquesta necessitat de llegir el retorn de l'hongarès, podríem fer 5 cèntims de l'argument? Sí, tot arrenca el mes de maig de 1897 amb la troballa d'un cadàver esquarterat d'una jove al Parc del Bois de Boulogne de París, i això iniciarà una investigació d'una sèrie d'assassinats per part d'Olivier Béziers, que és el cap de policia de la prefectura de París, i d'Auguste Locard, que és un forense que ve expressament de Lió per a treballar en el que seria la primera brigada criminal, perquè això m'ajuda a parlar d'aquest moment en què es col·loca per primera vegada tots els coneixements científics i forenses al servei d'una investigació policial. I més de 100 anys després, a l'Institut Médico-Legal de París, arriba un taüt de grans dimensions que es troba durant la remodelació del cementeri del Père Lachaise. El que es trobarà dins del taüt és el que la connecta amb tots els fets que van sacsejar la societat parisenca de finals del segle XIX. Deixem-ho ahí, passem a Toni Gómez i Maleeix entre pans. Canviem d'època, el segle XX, i la postguerra, la infantesa,
una novel·la que parla de vius i parla de morts, però que parla de Sagunt d'un bar. Sí, efectivament. A veure, ara. Vale, funciona, sí. Hola, bona vesprada a tot el món. Sí, la veritat és que, a diferència de la novel·la d'Anna, la meva novel·la partix de la memòria personal, de la memòria autobiogràfica, per a oferir una visió personal de la infantesa dels anys 60-70 en un entorn de gran arrelam històric com és el teatre romà de Sagunt i tot el castell i tot l'entorn del barri jueu. En realitat, jo el que he intentat és donar una visió personal d'una atmosfera, d'una infantesa que no té res a veure amb la infantesa d'ara, on la natura tenia una presència determinant, els infants jugàvem al riu, jugàvem a la muntanya, jugàvem prop de l'horta, és a dir, la natura tenia una presència definitiva i els carrers eren protagonistes dels jocs. El bar perquè, en aquest sentit sí que és autobiogràfic, perquè meus pares tenien un bar en el barri jueu de Sagunt i en aquest sentit la meva infantesa transcorre atenent els clients que venien pel bar, i eren gent anònima fora dels grans cercles del poder, gent de la intrahistòria, que diria un amunt, de la gent popular, allunyada de tots els grans cercles de poder i que prou tenien en tirar avant cada dia. I la veritat que en aquest sentit m'ha influït molt un escriptor txec, Bohumil Raval, en allò que es refereix a contar la vida de les persones anònimes, de les persones que no estan en la història ni en els grans titulars, però que tenen moltíssimes històries darrere d'elles. I este bàsicament, el tema dels vius i els morts, clar, en un barri de tantes connotacions històriques, per on passaren els jueus, passaren els romans, inicialment els ibers, fins i tot els francesos, van estar 2 anys al castell de Sagunt, els morts tenen, diguem-ne, una presència dins del barri. Per això el xoc dels veïns morts i els veïns vius. Perfecte. Què no sap la gent que hi havia sota els fonaments del cinema Marvi? Sí. Que hi havia? Sí, bueno, hi ha actualment es pot visitar, per cert, s'ha restaurat la via, dins del que és la restauració de la via del Pòrtic, i hi havia una casa romana fantàstica, molt important, que era un comerç de l'època, i clar, sí, en un dels capítols, efectivament, la casa dels peixos utilitza aquest xoc entre el present i el passat històric, que vaig utilitzant al llarg de tota la novel·la. És un xoc molt literari que m'agrada molt, és a dir, el present dels anys 70, de quan anàvem al cinema, i el passat de la casa romana, de l'antiga casa romana del segle I. Clar, això me permetia un xoc entre els vius i els morts molt interessant, de com el pas de les generacions i dels anys i dels segles canvia absolutament un espai físic, un espai geogràfic, un entorn. És un tema que sempre m'ha fascinat molt. Totes les novel·les parlen d'un mateixa, parlen de l'autor, sempre està l'autor present. En aquest cas més, quan hi ha una sèrie d'elements autobiogràfics. Ha resultat dolorós escriure Maleix Entrepans? M'agradaria que em facis aquesta pregunta perquè efectivament m'ho vaig plantejar seriosament i en certa manera he de ser honest i he de reconèixer que he escrit el que m'ha plagut escriure, perquè no m'ha agradat, no m'ha vellit exterioritzar, diguem-ne, els traumes o les parts més fosques psicològicament o més dramàtiques, tot i que la novel·la parla de personatges de perdedors, o sigui, tots els personatges estan tocats per aquest àlit, però tanmateix no m'agradaria fer una novel·la on contara o exterioritzara o exorcitzara els traumes de la infantesa o els traumes de les persones que he conegut. M'agradaria fer un treball, diguem-ne, més vitalista, més
més generós en aquest sentit, no? I més, en certa manera, una recuperació més optimista, tot i tenint en compte que parle en general de perdedors, en el sentit de gent que està junt dels centres de poder econòmic, cultural i social. I de Maleix Entrepans a Trencatenebres, de Júlia Landes, Premi Octubre Andròmina de Narrativa 2014, una novel·la que parla de l'anarquisme, la columna de ferro, uns temes poc tractats o poc estudiats a la historiografia del País Valencià i pràcticament inèdits dins de la narrativa valenciana. Bé, sí, de fet, ja que som a Barcelona, se'm sent? Funciona? Sí. Sí. Ara sí. Bé, ja que som a Barcelona, hi ha una comparança que és manifesta. És molt probable que l'audiència sàpia què era la columna d'Urruti. Però probablement no sabrà què era la columna de ferro. La columna de ferro era l'equivalent valencià de la columna d'Urruti. Rep el seu nom perquè bona part dels seus membres, una part inicial, diríem, el germen, surt del port de Sagunt, on hi havia una indústria siderúrgica i rep el nom de columna de ferro. Jo fa molts anys vaig escriure un llibre de relats que es deia Àcrates, que relatava de forma literària les peripècies d'alguns guerrillers anarquistes barcelonesos, com ara Quico Sabater o Facerías, i en aquell moment em va quedar pendent el fer un relat narratiu de la columna de ferro. Ho vaig intentar, però tot el que apareixia allà era més història que no literatura. Després, la literatura m'ha dut per camins en aquell moment insospitats per a mi, dedicar-me a la novel·la negra, de la qual n'he publicat 3, una d'elles la teniu La mirada del cocodril, just aquí darrere està la caseta del revés, on hi ha La mirada del cocodril, a molt poca distància, igual com Trencatenebres estarà allà en la caseta 41 de les editorials valencianes, on aquesta tarda, si aneu, trobareu més gent de la que cap en la caseta. Però jo crec que hi hauríeu d'anar perquè realment no hi ha una circulació com hauria d'haver. M'estic apartant una mica la pregunta, però bueno. Però tu després reconduiràs a Trencatenebres. Després tornarem a Trencatenebres. Perquè també és important dir això, no sé si ho ha dit algú al llarg del matí, però hi ha poca circulació cultural entre València i Barcelona. I n'hauria d'haver molta més, perquè sí, ja saben que tenim allà unes fronteres administratives, però en cap lloc ni en cap llei està escrit que les fronteres administratives hagin de ser també fronteres culturals. Bé, jo en la meva literatura intento també trencar aquestes fronteres i Trencatenebres és una novel·la molt valenciana, però també hi ha aquesta aparició d'uns anarquistes que venen de Barcelona, perquè Barcelona per als anarquistes era la rosa de foc. El centre, diríem, que el tenien. És molt curiós com els anarquistes valencians idolatraven Barcelona. Era el lloc on havien fet la revolució, on havien fet tot el que ells voldrien fer, després la realitat no era exactament així. Però és el que té la distància, que mitifica les coses. Aleshores, jo, després d'aquestes excursions per la novel·la negra, vaig trobar, mira, ja tinc la manera, que és barrejar la història de l'anarquisme en una trama de novel·la negra. Un assassí en sèrie, d'aquests de pel·lícula americana, que pot ser existeixen, pot ser no, si no, fa el seu paper, que just en el context de la Guerra Civil, qui va posar-se a perseguir un violador que aprofita la vinentesa per a, diríem, delinquir en tota seguretat? Bé, un parell d'anarquistes ho fan, i una mica ja tenim el canemàs de la novel·la. Però al mateix temps això també em semblava una mica insuficient. I ja posat, hi havia moltes més coses que jo ja feia temps que volia contar, i hi ha una altra part que és un vast fresc històric des del 1919 fins a la Guerra Civil, on a través d'una sèrie de personatges
va plantejant-se tot el que conduïx cap allà. És una novel·la fragmentària en el sentit que no hi ha un narrador, sinó que cada un dels personatges va contant la seva versió dels fets. No pas la seva versió dels mateixos fets, sinó que diríem la trama va avançant i cada capítol el narra un personatge diferent, aportant la seva llengua i la seva visió diferent de l'assumpte. Tot plegat fa una novel·la, diríem que diferent, i que jo estic molt content d'ella, perquè el resultat podia ser una mica difícil de digerir. I crec que el miracle que s'ha produït una mica, no sé per què, és el fet que tot allò està en el seu lloc, quadra, i a pesar d'aquesta complexitat formal resulta molt llegidora. Això ho dic, podrà dir millor que ho hagi llegida, com a Manolo. Jo volia ja presentades les tres novel·les, les tres tenen un punt en comú, que és la revisió del passat, un passat, i jo voldria preguntar-vos què permet la literatura i sobretot què li permet a un escriptor fer aquesta revisió del passat. A altres temps no és possible, en el futur. Sempre se diu que el passat, en la història, el passat és memòria, i el que és futur és ciència-ficció. Però sempre hi ha una vinculació de l'escriptor, de l'autor, cap a una mirada cap al passat. És contestar-se a coses que no ho permet, per exemple, la historiografia, o no ho permet altres disciplines, donar-se aquestes respostes? Vaja, jo, almenys el que m'ocorre a mi, el que a mi em permet escriure no sols sobre qüestions actuals, però sobretot anant segles enrere, és perquè jo em sent còmoda treballant amb les ombres d'allò que va ser. És com si de cop n'hi ha moltes qüestions i molts personatges que es desfan en la boira, aquesta boirina del temps, i que a mi em recorda la imatge d'un daguerrotip, de les primeres fotografies, que segons les mirades anaven desapareixent de determinades èpoques, de determinats fets històrics, es queden ahí, això t'ho permet l'art i t'ho permet la literatura. Aleshores, també em sent còmoda perquè jo estic d'acord amb el que diu Maite Begiristain de que la nostra mirada és exactament la mateixa que la de la il·lustració. Han canviat les coses sobre les quals la dipositem i els instruments que tenim per a mirar, però realment no han canviat tant i som els mateixos. La mirada és la mateixa. Això em permet estar còmoda i bussejar, capbussar-te en totes aquestes qüestions i fer-les visibles. Sí, en el meu cas, recuperar d'alguna manera o revisar o mirar el passat a través de la memòria íntima o autobiogràfica, en el meu cas, a més d'un recurs literari, és una manera d'atemperar la idea de finitud, la idea de la mort, la idea del pas del temps. És a dir, pot ser que escrivint podem tindre la impressió de certa il·lusió al plasmar, al intentar retratar altres moments de la teua vida, podem tindre certa il·lusió d'eternitat de les coses, falsa per descomptat. Però en el meu cas és una impressió totalment intuïtiva, però jo crec que a mi me preocupa, sempre me produeix una certa perplexitat quan reflexione serenament sobre el pas del temps i de les generacions i de la vida, dels períodes de la vida de cadascú, i per tant al tornar enrere, intentar escriure sobre aquest període, sobre aquesta fase de la teva vida, pot ser siga un intent, per descomptat fútil, de fer-nos la il·lusió de que el temps, de que les coses, de que el temps no ha passat i que encara les coses estan on estaven, cosa que és algo absolutament il·lús, perquè en realitat tot és literatura únicament. Però sempre naix, és cert que jo en els dos llibres de narrativa que he escrit, és de veres que intuïtivament el
pàlpit sempre m'ha eixit d'un pàlpit, diguem-ne, de líric o de perplexitat davant el pas del temps. És una reflexió que intuïtivament sempre tinc molt present. El futur no existeix. Jo crec que això és un fet prou... Qui sap què passarà demà? I el passat tampoc existeix. És una reconstrucció. La ciència-ficció fa reconstruccions del futur, però són reconstruccions que sempre en realitat es fan per a parlar del present. Jo crec que, almenys jo, si me'n vaig a la història, no és per a parlar del passat, sinó per a parlar del present. Els bons historiadors sempre han dit que la història és útil en tant que és una eina per a aprendre el present i les raons del present. La literatura històrica bona, si el que vol fer és arqueologia d'una època, fracassarà, perquè de la il·lustració ençà, si pot ser, estem encara en el mateix temps, i per tant no podem parlar, crec jo, de literatura històrica. Si ens anem enrere, el feudalisme és un sistema completament diferent, que costa molt de comprendre i que té uns mecanismes que fan que si tu ets fidel a la realitat històrica, difícilment hi haurà narrativa. Clar, diríem, i què pot aportar en aquest cas la literatura que no aporta la història? Diríem que la història té unes limitacions. La història és la història... Hi ha la divisió típica de la prehistòria i la història. Documents escrits, apareix la història. Però aleshores tenim la història dels documents escrits, que és la història dels homes que escriviren aquells documents. I això ve a ser com el 10% de la població, en els períodes més optimistes. Què passa amb l'altre 90%? Que no deixa rastre... És una mica el que deia Toni també, que tampoc se'n va a una època tan allunyada, però hi ha molta gent que queda al marge de la història. Però ahí està la literatura. Diríem que allí és una de les parts on pot aparèixer la literatura per a, diríem, donar veu a aquells que no tenen o no han tingut. La possibilitat que dona la ficció, sempre i quan siga responsable en aquest sentit, tens una arma. Per una altra banda, els mites grecs també tenien un sentit, diríem, moral i pedagògic. Per tant, tota aquella història que tu contes podrà estar ambientada d'un moment o un altre. Però sempre, diríem, allò que mostra és per a qui la llig en un moment. Per tant, literatura històrica sí, però una literatura històrica que no és una reconstrucció arqueològica, sense vida, no sé, haureu passat per l'experiència de visitar unes ruïnes arqueològiques on veus allà quatre pedres. I què falta allà? Allà falten les persones, que és el que pot aportar un narrador posant-se en aquella pell. Però no tant per a que parlen aquelles persones, sinó que per a que parlen de cara al nostre present. Per això també una mica la preocupació en el meu cas per un fet tan fonamental i al mateix temps tan vist com la guerra civil. També és un moment, diríem, d'esclat d'ideals, de problemes, de dubtes que continuen estant allà. No, allà no, continuen estant així. Ja per acabar, perquè estem fora de temps i només disposem de 2 minuts, a mi que m'agradaria que aprofitarem esta plaça de la paraula, aprofitarem esta setmana del llibre en català per a contextualitzar la literatura que es fa al País Valencià en aquests moments i com s'arregla o se contextualitza en un context més ampli com la que se pot fer als països catalans i en general la literatura que és contemporània que s'està fet. Com veieu aquesta literatura, aquesta narrativa, aquestes novel·les que s'estan fent en aquests moments al País Valencià, les vostres novel·les contextualitzades?
sou una generació jove, nova, Sí, jo crec que al marge de tots els problemes, diríem, de la societat postmoderna, de la societat de la informació, del món de la imatge, del món concret, de la manca de lectors, com ha dit Toni Mollà, com s'ha dit abans, la societat del País Valencià és un País Valencià normal i corrent, en el sentit és un País Valencià postmodern i complex, amb tots els problemes i tots els avantatges que té qualsevol societat europea. Dit això, clar, té una sèrie de problemes interns que esperem que amb el canvi de govern i el rebuig històric que la dreta del PP ha tingut envers els escriptors, els artistes, la dreta, si no venia gent de Madrid, no comprava res. O sigui, el rebuig ha sigut brutal a totes les coses, l'antropofàgia als seus creadors ha sigut impressionant. Per tant, jo crec que jo ho miro amb certa esperança, en el sentit de que si som una mica estimats en la nostra terra, cosa que, en fi, ja seria fantàstic, una cosa, i si damunt hi ha, com estaves comentant, una generació d'escriptors que escriuen bé i que tenen ganes de donar-se a conèixer i que així, a Barcelona i a Catalunya, que és un altre compte pendent, finalment es prenen o es presten una mica d'atenció, cosa que no ha passat mai, traiem alguna excepció, com avui mateix que estem així, jo crec que el moment justament ara és esperançador, perquè efectivament hi ha gent que escriu i gent que ho fa bé i el que cal és que ens donem a conèixer, que primer en la nostra terra, cosa que semblava una voltat però no ho és, i després en altres àmbits dels països catalans que es prenguin seriosament perquè són capaços de fer-ho bé i ho fem bé, estic convençut. Sí, jo crec que hi vaig a un dia com avui, es veu clarament que és molt diversa, la literatura de la València és molt diversa, molt acolorida, tracta moltes qüestions, entra en temes i ho aborda d'una manera que no s'havia fet abans i això sempre enriquís i sempre dona. I després jo també compartís la seva opinió que fa falta més viatge d'anada i tornada, més relació, que la interacció entre Catalunya i el País Valencià sigui més activa, és el que nosaltres ho desitgem. No estem encara vivint un moment dolç, com tots voldríem, però sí que crec que amb el canvi de govern es veu ahí una diferència i esperem que sigui així i que recolzi la literatura. Julià, van a dir que el teu llibre està en esta caseta i en la caseta 41 Trencatenebres, Home, així em diuen els editors que has d'anar a vendre el llibre. Jo sóc un desastre, he vingut sense llibre i ara he de pensar, com puc compensar haver vingut sense llibre, anar a signar sense bolígraf? Pues he anat a buscar el llibre i l'he portat i aleshores per això sé en quina caseta està, Si no, no ho sabria. Bé, tenim 2 minuts per a dir la pregunta. 2 minuts, Jo diria 2 coses a la clientela barcelonina. Primera, allò tan castellà de... Com es dirà això en català? No hay mal que por bien no venga. En el País Valencià la situació és diferent, no tenim televisió i aquestes coses, per exemple, ara ens han dit, si tenim la televisió espanyola, però la TV3 ha desaparegut, Canal 9 no és que fora una gran pèrdua, però bueno, tampoc no existeix, i això fa una petita diferència respecte a la literatura catalana que podeu veure aquí en la Fira del Llibre. I és que els que venim de València no som autors que apareixerien per la televisió. Això és bona cosa des del punt de vista literari. Per tant, teniu una certa garantia de que allò que es mou és la literatura i no trobareu... Des d'un punt de vista sociològic és molt dolent. No trobareu així mai cap autor valencià amb un llibre, doncs no sé, allà en veig un que diu Sucs verds, que no sé si és una novel·la o va de sucs, però sí de receptes de cuina, pot ser algun sí que n'hi haurà, però crec que m'enteneu el que vull dir. Una figura d'aquestes que quan surt per la televisió fa un llibre, nosaltres no tenim televisió, i per tant els que venim som pura i dura literatura, per allò que és bo i per allò que és dolent. D'altra banda,
Jo, quan em fan la pregunta, acostumo a dir que som els sicilians. Tenim una imatge més corrupta. Caldria veure si només és la imatge i el fons és similar o no. I a mi m'encanta la literatura siciliana. Jo crec que els millors autors de la literatura italiana són sicilians. No gosaré dir que els millors autors de la literatura catalana són valencians, però sí que gosaré dir que almenys es mereixem que se'ns tinga en compte i que... això, sicilians. Trenques tenebres. Sí, es fa el que es pot. Toni Gómez, Maleix Entrepans, Anna Moner, El retorn de l'Hongarès, Júlia Landes, Trenca tenebres, ha estat un plaer parlar amb vosaltres de novel·les i de literatura i de novel·les que es fan actualment al País Valencià, i gràcies a tots vostès per acompanyar-nos este matí del diumenge així a la plaça de la Paraula a la setmana del llibre en català. I això sí, passen per la caseta 41, que és la caseta de les editorials valencianes. Gràcies per compartir aquests moments i visca el País Valencià. Hi haurà un autobús sencer.